Conca hidrogràfica. Una conca hidrogràfica és la superfície d'un territori on l'aigua flueix cap a un mateix punt a través d'una xarxa de rius i rierols, com el Nil a Alexandria o el Llobregat a Barcelona. L'aigua entra a la conca en forma de pluja o neu. Part d'aquesta aigua s'evapora o és utilitzada per les plantes i la resta es converteix en escolament, que pot ser superficial, fluint a través de la xarxa fluvial, sigui aquesta permanent o intermitent o subterrània, infiltrant-se al sòl, formant aqüífers o tornant a la superfície en un altre punt. Les conques hidrogràfiques tenen la capacitat d'albergar una gran biodiversitat, tant aquàtica com terrestre, de gran importància per sostenir els ecosistemes. Els humans, tanmateix, hem alterat alguns d'aquests sistemes naturals per incrementar el rendiment en l'ús dels seus recursos. Moltes conques es troben regulades artificialment amb embassaments i rescloses. Això permet emmagatzemar aigua per a diversos usos, produir energia i disminuir el risc per a vingudes, però aquests obstacles representen una barrera física per als peixos i altres organismes que habiten el riu. L'alteració del règim de cabals també genera problemes en el funcionament i supervivència de l'ecosistema i en la capacitat d'autodepuració i dilució de contaminants. Part de l'aigua del riu s'usa per donar suport a les activitats humanes, sovint extraient més aigua de la que el sistema és capaç de reemplaçar. A més, l'aigua que retorna sovint no ho fa mantenint les condicions que tenia quan es va extreure. Ciutats i indústries aboquen aigües usades i activitats com l'agricultura i la ramaderia representen un focus de contaminació difosa. Poden afectar sòls, aigües superficials i aigües subterrànies i, en conseqüència, la biodiversitat. I no sols la biodiversitat, doncs sovint la nostra salut sofreix les conseqüències del deteriorament del medi ambient. Per mantenir un balanç entre les necessitats i activitats humanes i l'adequada protecció i funcionament de les conques hidrogràfiques i els seus ecosistemes, és necessari gestionar-les de manera sostenible. Serveis ecosistèmics o serveis ambientals són una eina fonamental per implantar correctament la Directiva Marc de l'Aigua. Aquesta directiva estableix que els organismes encarregats de la gestió de l'aigua a nivell europeu estableixen un seguit de mesures per assolir el bon estat ecològic abans de 2027. Per fer això hi ha un seguit de costos associats d'implantar aquestes mesures, però també la implantació d'aquestes mesures produeix uns beneficis ambientals que han de tenir en compte a l'hora de prendre les decisions adequades i triar les mesures més optimitzades amb un cost-benefici més adequat. L'Agència Catalana de l'Aigua prioritza les actuacions més eficaces, és a dir, aquelles que tenen un impacte més positiu per a la recuperació de la qualitat de les nostres aigües. La identificació dels serveis ecosistèmics d'una actuació ens permet valorar tots els beneficis que aquesta reporta a la societat. Per exemple, la regeneració d'un aiguamoll augmenta la pròpia capacitat del sistema per autopurificar-se, facilitant-nos aigua de millor qualitat. Però no només això, sinó que representa també un refugi per a la biodiversitat, atraient, entre d'altres, una gran diversitat d'aus, l'observació de les quals pot ser un reclam turístic. A més, l'aiguamoll pot ajudar a mitigar possibles inundacions. Una conca hidrogràfica ens brinda diferents béns i serveis ecosistèmics. Per començar, ens proporciona l'aigua com a recurs i també és font d'aliments de manera directa, com peixos o altres organismes que hi habiten, i indirecta, com els fruits i cultius que poden créixer a les fèrtils planes properes. Els boscos de la conca ens poden proporcionar matèries primes, així com ajudar a regular el clima segrestant carboni. Altres serveis no tan obvis poden ser la migració de danys per inundació, la purificació de l'aigua i els serveis ecosistèmics culturals, per exemple, l'enriquiment espiritual i el poder realitzar activitats recreatives. Una bona gestió ha de tenir una visió global de la conca, incorporant els interessos humans, els de l'ecosistema i els que incumbeixen ambdós. Garantir un bon funcionament dels ecosistemes no només és beneficiós per a aquests, sinó que també pot augmentar el benestar de les persones, ja sigui augmentant la provisió de béns que ens proporciona el riu o millorant-ne la percepció estètica. Per exemple, la implementació de cabals ecològics permet preservar l'hàbitat de moltes espècies animals i vegetals, però també ens pot beneficiar a nosaltres.
millora la capacitat d'autodepuració dels rius i, per tant, permet reduir costos de potabilització de l'aigua, alhora que incrementa el benestar humà gràcies a una millor percepció del riu. En conclusió, les conques hidrogràfiques són essencials per la vida i el desenvolupament humà, de manera que una gestió adequada i sostenible és crucial per protegir els ecosistemes i els recursos que ens proporcionen.